Balcony TV. Hola i benvinguts a Balcony TV Barcelona. Jo sóc na Marta i m'està costant esforços posar-me seriosa, perquè avui, com a convidats, tenim a Prívid. Què tal, nois? Molt bé. Tenim a Prívid i també tenim un vendaval, però a banda d'això, avui ens tocaran un tema nou que ens encanta i es diu DeLorean, no? Sí. Doncs us deixem amb DeLorean. I look back like a diamond, it shines. I wanna date Marilyn Monroe. We can pretend that we are knights and fight against the real ones. Have some music with Marty McFly and maybe save the world my spare time, yeah. I get a neck of a T-Rex just to be the coolest guy from my town. So hey dog, hey dog, take good care of your car. Do you wanna rock? Ah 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 ah. Oh my. Ah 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 ah. DeLorean, DeLorean. Do you wanna rock? Ah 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 ah. Oh my. Ah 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 ah. DeLorean, DeLorean. Say I'll be the biggest. I think that I broke then, enjoy the sweet taste of mistakes, cause I make them again. Oh, just give me a second, I'll punish the bad guys, steal all the treasures for millions and pines, yeah. I give it all to the ones who deserve it, and give all the I love yous that I forgot to. So hey dog, hey dog, take good care of your car. I'm asking you beautiful people from Balcony TV. Do you wanna run? Ah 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 ah. Oh my. Ah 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 ah. DeLorean, DeLorean. Do you wanna run? Ah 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 ah. Oh my. Ah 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 ah. DeLorean, DeLorean. Ha sortit el sol, fins i tot una mica, quan tocava. Prívid fa que brilli el sol, Déu meu! Per tots aquells que encara no els coneixeu, aquests joves talents, venen de Capellades, i ara ens explicarà una mica l'Ander, l'Ander Prívidchuk, com es va formar la banda. Bueno, va començar amb els germans, amb l'Alan, que no se'l veu, i amb mi, i... Bueno, temps després va entrar la Marta i el Pau i ara portem, doncs, farà un any d'aquí un mes, potser farem un anyet com a grup i res, això, des d'un anyet que portem junts. I durant aquest temps el que s'han dedicat a fer és composar cançons que varien des del pop, el folk, també tot amb harmonies preciosistes, i és que escoltau de tot pràcticament, no?
Sí, sí, escoltem. Vull dir, les influències van des de, no sé, Mumford & Sons, The Lumineers, Jason Mraz, Jack Johnson, no sé, és fer una barreja aquesta de folk i pop bastant, bastant privit. Perquè, a més, amb el clarinet i tot això li dona un punt una mica diferencial. Sí, sí, vull dir, intentem posar coses com el clarinet, l'acordió o una melòdica, no sé, cosetes així molt minimal que li donen el puntillo a les cançons, com aquesta que toca el clarinet, la Marta. I ara que estàs aquí, quina me sabries dir que és la millor cosa que és estar en una banda? Què és el millor? Què és el que té? Millor? Així, en fred. Venia a fer un Balcony TV, per exemple. Jo ho he dit perquè sabia que ens farien la pilota. I a banda de Balcony TV... No, a veure, perquè últimament ens estan cuidant bastant i les sales on estem tocant són molt maques i, no sé, la gent comença a veure allò que tu calles i la gent canta i això ens agrada molt. Jo surto dels concerts amb un ego impressionant després, que no puc sortir per les portes i tal. Jo diria que és això, el carinyo que ens dona la gent i com ens estan tractant ara. O sigui, fa uns mesos ja que hem començat a deixar més força i ens tracten molt bé. I tota la gent que encara no us coneix, com podrien ser algun dels nostres espectadors, on us poden escoltar, on us podran veure? Ja que sabem que ho fas molt bé, vinga, patrocina't. Bueno, amb que posis Privit al Google sortirà la tira de coses i estem tocant els collons per tot arreu. Però, no sé, el Bandcamp, el SoundCloud i el YouTube, el Vimeo, tot arreu. És posar Privit i sortirà alguna cosa segur. Sí, sí. I de plans de futur, què tenim? Tenim disc a la vista, tenim un altre EP, a veure, adelanta'ns alguna cosa exclusiva. A veure, ara estem intentant treballar molt els temes que ja tenim gravats de l'altre EP, que és el de Vimany, i potser tornem a agafar un d'aquests, el fem millor, posar més instruments i fer-les més maques i tal, i res, tenim allà al forn unes quantes noves que deixem anar alguna. Sí, sí. Doncs de moment esperant que no posin més gent, perquè si no, no hi cabrem en aquest balconet. I a Privit, moltíssimes gràcies per venir aquí, per passar fred amb nosaltres. I a tots vosaltres, com sempre, estareu aquí a Balcony TV amb nosaltres. El que volem fer és descobrir-vos noves bandes i que ens acompanyeu cada divendres. Moltes gràcies i adeu! Balcony TV.